Pues normalment parlem en castellà, per un poc, perquè n'hi ha gent, com és gent del poble, pues la gent del poble no sols parla valencià, aleshores també n'hi ha gent de fora que ha vingut al poble, de fora d'Espanya i tal, i aleshores pues, per a incloure un poc a totes les persones i que s'entenga bé, parlem en castellà. A veure, sé que és prou difícil de tractar aquest tema. Sí que és veritat que a nivell actoral poquetes coses se poden fer, com a molt moviments al carrer o coses així, però sí que és veritat que igual donar suport a obres en valencià per part de lo que és la Generalitat o una institució sí que seria bona idea. No perjudicar les obres en castellà, però sí donar incentius per a fer obres en valencià. Home, jo crec que a nivell audiovisual, com que si se vol moure el que és el projecte, donar més expansió, fer-ho en castellà i igual si a cas o fer-ho en valencià i posar subtítols en castellà perquè és més fàcil després manejar-lo per festivals i demés. Aleshores jo crec que una d'eixes parts seria este tema. A veure, és un poc el que he dit abans, igual se poden donar incentius a que el producte que faig siga en valencià. Sí que és veritat que així a la Universitat de Castelló és un poc més difícil tractar el valencià pel fet de que en la comunitat valenciana i és beneficiós que és una comunitat que plurilingüe, té dos llengües i així sobretot en Castelló és més castellanoparlant que valencianoparlants. Però sí que això, fer xicotets incentius, igual inclús se poden tirar a veure de crèdits o algunes cosetes així que poden facilitar per part del professorat o per la rector o rectora aquestes accions de fer obres en valencià.